Nem del pare, del fill i de l'Esperit Sant. Amén. Mira, com que estem al temps d'Advent, he pensat això. Avui, una classe dedicada al naixement de Jesús a l'Evangeli de Mateu. I llavors, el dia, dos dies més, el naixement de Jesús en l'Evangeli de Lluc, perquè Lluc és més llarg que el naixement de Joan i el de Jesús, i el fa més llarg. Per tant, hi estarem a Nadal. I després de Nadal ja en parlarem. Llavors, avui per començar, el naixement de Jesús en l'Evangeli de Mateu tindrà 5 parts. Em sembla que no s'ho he apuntat, però ja ho trobarem. Tindrà 5 parts. La primera, la genealogia de Jesús. De Mateu. La genealogia de Jesús. El segon, el naixement a Belém. El tercer, la visita dels reis, dels mags d'Orient, que diuen. I l'anar d'Egipte i la matança dels innocents. El 4. I el 5, el retorn d'Egipte. Llavors, comencem per la genealogia. La genealogia la tinc treballada de fa molts anys. Vaig buscar la genealogia allà on concorden. Aquest és Mateu, aquí aquest és Lluc, i aquí és el que concorden tots dos. Llavors, jo tots reis els vaig buscar a les cites de l'Antic Testament que expliquen qui són. Sí, això em va agradar molt de fer-ho perquè ara ja no sé cap vegada. I llavors, per explicar la genealogia de Jesús, començo. Bueno, he fet dos esquemes. Començo explicant aquí. Jesús neix d'un poble pecador i feble, perquè Mateu cita 4 dones. Mateu comença per Abraham, així com Lluc comença per Adam. Mateu comença pel poble, per Abraham, perquè Mateu, Jesús és jueu. Per Mateu és molt important això. Llavors tenim 14 generacions fins a Jesús, 14 generacions fins a David, 14 generacions de David fins a la deportació, i 14 generacions de la deportació, saps què és la deportació, no? A Babilònia, fins a Jesús. El que passa és que aquests noms, com que no consten a la Bíblia, perquè passava la deportació i ja no s'explica, hi ha el llibre d'Esdres, però ja no expliquen la genealogia, ni cap nom, ni hi ha reis, tots aquests noms que hi ha aquí al final, tant en Mateu com en Lluc, no se sap d'on els treuen. Potser són inventats o potser són, veus? D'aquí, a partir de la deportació a Babilònia, no, aquí, el tercer. A partir de la deportació a Babilònia només se sap abans d'anar i llavors el tornar a Salatiel i Zorobabel, que tens d'Esdres i Nehemies, i llavors Mateu en posa uns i Lluc en posa uns altres. I no concorden. D'on els han tret aquests noms, no ho sabem. Bé, ja està. D'aquests reis, ara t'ho explicaré en més detall, d'aquests reis, veus? Abraham, els patriarques són 10, Abraham, Isaac i Jacob, comencen amb Abraham. I després d'Abraham hi ha 10 patriarques que estan a la Bíblia, que són l'origen del poble, no l'origen de Jesús, l'origen del poble. Llavors, aquests patriarques, ja els sabem els noms per la Bíblia, hi ha 4 dones, i aquestes 4 dones, te'n recordes? Tamar, Rahab, te les explico? Sí, són 4 dones estrangeres i prostitutes. Almenys la manera d'engendrar és irregular. No. Llavors, això faria pensar que Jesús, que Mateu insisteix en que les dones formen part de la genealogia de Jesús, però que Jesús neix d'un poble pecador. Llavors, d'aquestes 4 dones, la primera és Tamar. Tamar
engendra el fill, que és Zares, i és Rom, si no m'equivoco, Zares. Zares i Rom, i els Fares, Fares i Rom, i els engendra del seu sogre, de Judà. Judà és el sogre de Tamar, aquesta història és molt poc coneguda. A veure, quan ells es casen, per recordes que ho diu l'Evangeli, quan un es casa i mor sense descendència, el germà ha de casar-se. Doncs, Judà era un home que estava casat amb Tamar, una dona que era estrangera. Llavors, Tamar, quan es va casar el fill gran, va morir i no va tenir descendència. I el fill gran va morir. Llavors, Judà li dona el fill segon i també es mor sense descendència. I diu, no li dono més, perquè es moriran tots amb aquesta dona. I llavors Tamar, com que per les dones jueves tenir descendència era ser la mare del Messies i era ser algú i no tenir descendència no era ser ningú, doncs un dia es vesteix de prostituta i sap que hi anirà a ajudar a veure uns xais que els estan esquilant i tot, i es vesteix de prostituta, es tapa la cara com feien les prostitutes, i llavors Judà la veu i s'hi ajunta i espera un fill. Llavors ella ha tingut la traça d'agafar-li el cenidor que duia i se'l queda amagat. Llavors quan a Judà avisa, diu, la teva nora Tamar ha tingut un fill, espera un fill, diu, l'hem de matar. I Tamar, i Judà diu, sí, l'hem de matar. I llavors Tamar encén el cenidor i diu, digueu a Judà, l'home de qui és aquest cenidor? T'he dit que era la dona Tamar, no, era la nora de Judà. La nora ja s'havia casat amb el fill gran, s'havia casat amb el segon i s'havia mort sense fills. I Judà, que era el seu sogre, no volia tornar-li a donar un altre fill perquè diu, es tornarà a morir i no vol donar-li un altre. Llavors es fa aquesta estratagema també, que li es queda el cenidor i quan li diuen el teu sogre diu que t'hem de pedregar i t'hem de matar perquè esperes un fill, ella diu, digueu al meu sogre que aquell de qui és aquest cinturó és aquell que jo espero el fill. Llavors, Judà, jo li havia de donar l'altre fill i no li he donat, per por que mateix. Llavors no la pedrega. I Tamar és una de la genealogia i era de Fares, veu? De Tamar. De Tamar és la mare de Fares. Fares i Rom. Fares és el petit, perquè va tenir bessonada Tamar. I llavors el petit és Fares. Llavors Fares és el pare de Rom, etc. Llavors, la segona dona és reconeguda, és Rahab. Rahab és aquesta sí que és prostituta d'ofici. Quan van a Jericó, els exploradors, però recordes que volen prendre Jericó a veure si tenies un mapa? No, cap d'aquests no em va bé. Bé, segur que en tinc algun. Aquí hi ha Jerusalem, aquí hi ha Jerusalem i aquí hi ha la Mar Morta i aquí hi ha Jericó. I quan Josué, Moisès s'ha mort a Moab, a les muntanyes de Moab, i Josué és el que porta, ara parlem de l'Èxode, llavors Josué vol entrar a la Terra Santa. Llavors quan arriba a Jericó, el Jericó era una ciutat molt forta, murallada i tot, i ni pensar-hi no el volen deixar entrar. Llavors Josué envia dos exploradors i diu, entreu i vegeu què trau, si tenen por de nosaltres, si no tenen por. I entren aquests dos exploradors i entren a casa d'una prostituta que estava a vora la muralla, aquesta prostituta, a la ciutat de Jericó. Tocant a la muralla hi havia. I llavors
estan allà i es queden a dormir, mira la ciutat i senten què diuen i tothom diu que té por dels israelites perquè Déu els afavoreix i que a veure si ara s'enderrocarà la ciutat i ells ho senten. Llavors se'n van a dormir a casa d'aquesta prostituta i aquesta prostituta els ajuda perquè hi van els inspectors del rei de Jericó i diuen: dona'ns, sabem que tens dos jueus que són dos espies, dona'ns-ho. I ella els amaga i no els hi dona. Els amaga, els cobreix amb una roba que té el... i diu: no, no, sí que van venir aquests exploradors, van venir, però ja han marxat. I diu: aneu-los a buscar. Diu: perquè estan marxant i els trobareu pel camí. Llavors se'n van els de Jericó a buscar els exploradors. I quan ells ja han marxat, la dona els destapa i diu: marxeu corrents, amagueu-vos, perquè us volen agafar, us volen matar, que us han descobert que sou espies. I llavors els espies... I diu: jo crec, la prostituta diu, jo crec que Déu està amb vosaltres i que Jericó caurà. Defenseu-me, quan caigui Jericó, defenseu la meva casa i la meva família. I llavors els espies li diuen: mira, tu penja un drap vermell a la finestra i quan nosaltres vinguem a buscar Jericó i a fer-la caure, nosaltres defensarem la casa on pengi un drap vermell. I com que estava tocant a la muralla, doncs va penjar un drap vermell quan van venir els israelites. I tots, diu, amb la condició que tota la teva família es posi dintre de casa teva. I aquesta casa no la farem, no l'ensorrarem, no l'atacarem. I llavors aquest drac vermell, Orígenes, el segle II, molt més tard, perquè això figura que és el segle X abans de Jesús, el segle IX, quan Moisès arriba, doncs Orígenes diu que aquest drac vermell és la sang de Jesús. Ho aplica aquest drap vermell. Llavors diu: la sang de Jesús que hi ha els dolents, els perdona, etc. Llavors quan el Josué i tot el poble van, els dos exploradors poden arribar i diuen a Josué que el poble té por, que Déu ha posat a les nostres mans, i ells van i ataquen. I bueno, l'atac està explicat a la Bíblia d'una manera molt simbòlica. Però defensen a Rahab i els que viuen a casa seva. Llavors, la genealogia de Mateu explica que Rahab va engendrar gos. Això, hi ha generacions de diferència, no és veritat. Però agafa el nom d'aquesta prostituta, que és la mare de gos, i gos és l'espòs de Rut. I de Rut en neix, sí, de Rut en neix Obed, que ja és descendent de David. Però aquesta lliga amb Rahab no és correcta. Llavors, Mateu, la segona dona, és aquesta Rahab. Llavors, la tercera dona és Rut. Que Rut no és que sigui una prostituta, però Rut s'havia casat, havia anat amb Noemi, s'havia anat a les estepes de Moab, era estrangera. I quan torna, va en el camp de Boaz i se li posa i llavors Boaz es casa amb ella. Llavors, Rut no és l'única que no és prostituta, però tampoc està casada amb Boaz quan tenen el fill, que és Obed, que és el pare de Jessé, el pare de Jessé i pare de David. Ara estem molt amunt encara. Llavors, la quarta dona, aquesta sí que és conegudíssima, es veig saber, la dona d'Urias, que David... No, te recordes aquesta història? Bueno, aquesta sí que és molt coneguda. De David. David està en l'exèrcit, hi ha Urias a l'exèrcit, i David s'està a menjar i s'està passejant pel palau i veu que hi ha una dona quan vas a Jerusalem, t'ensenya, però no és allò. No, t'ensenya la casa, ho ensenyen,
la que era David i la que hi havia Matxaré. Però és ara, vull dir, sí. no és bíblic autèntic. Llavors ens ensenya la casa de Batxaré, que David des del palau veu que Batxaré s'està banyant. I diu, quina dona tan bonica. I diu, qui és aquesta dona? I diuen, no pot ser ningú més que Batxaré, la dona d'Uries, i Uries està a l'exèrcit. Amb Joab, que està en un combatent. I llavors David la fa venir i s'ajunta amb ella. I tenen un fill, i el fill amb Batxaré. I el fill es mor. Llavors, aquest pecat sí que és un pecat de David, que és el gran pecat, que després és el Salm 50, que és el Salm del perdó, que demana perdó per aquest pecat. O sigui, llavors Mateu també posa Betsabé entre aquestes dones. Elles anomenen cap lloc, no anomenen cap de dona. Llavors, ja tenim aquestes quatre dones, que totes quatre tenen un fill en aquesta situació. Llavors, hi ha sis reis bons. A veure, aquí hi ha. Veus? A veure, comencem aquí. 10 patriarques, 4 dones. De reis de l'Antic Testament, primer 10 que són els patriarques, Abraham, Isaac, són els patriarques del poble. Llavors posa Jesús, els 10. Te'n recordes, si vols això, et donaré això, si tu vols mirar, en temps de tornar-lo de Lluc. Et vas quedar bé. Per tant, primer tenim els 10 patriarques, entre aquests hi ha les dones. I llavors, a partir de David comencen els reis. Llavors, els reis, Salomó, Roboam, tots. Primer hi ha, a més de David, hi ha dos reis bons. Aquí la genealogia ho poso, si són bons, dolents, si entre l'idolatria o no la té. Els dos reis bons són Ezequies, que és el temps d'Isaías, que és la Manuela, aquell el rei bo. Ezequies. I després Josies, que és un rei de la que descobreix, troba el llibre del Deuteronomi i fa una reforma d'Israel molt important. Això és en època de Jeremies, això és en època d'Isaías. Llavors, hi ha dos reis molt bons. Hi ha quatre reis que són bons, però deixen els ídols, deixen la idolatria. I això per Israel és fatal. Llavors, hi ha 8 reis que són molt dolents. I entre aquests reis molt dolents hi ha el pare d'Ezequies i el fill d'Ezequies. Acàs, que és el pare d'Ezequies, que és el pare de l'Emmanuel, que Ezequies és l'Emmanuel, aquell que li diu Déu serà amb nosaltres, la figura de Jesús. I després el Manassès és el fill d'Ezequies. I aquests reis, tots dos reis, t'he posat aquest dibuix per tornar-ho a recordar. Tots dos reis, aquí hi ha un torrent, que en època de... Aquí hi ha el torrent del Cedró, aquí hi ha el torrent d'unes escombraries, aquí la ciutat de David, i aquí hi ha el torrent de la Gehenna, on cremaven totes les coses impures. Allà concorden tots tres torrents, en diuen, en època de Jeremies, diu això, se'n dirà un tòfet, perquè és un lloc de maledicció. Aquí adoraven el rei, mai el ridu, no com, no, ara no em surt el ridu, bueno, ara no em surt la paraula, el ningú. I tant Acàs, que és el pare d'Ezequies, com el seu fill Manassés van arribar a cremar els seus fills en honor d'aquest déu, d'aquest ídol, a cremar els propis fills. Llavors, per això Jeremies diu, d'això se'n dirà el Tofet, un lloc maleït. I és el lloc que després es va comprar amb les 30 monedes de Jesús, que li, anys, segles després, Això és el segle VIII. I al cap de 8 segles, aquí sempre ha estat un lloc maleït, perquè Ginon, la Gehenna, sí, pels jueus, i encara en temps de Jesús, és un lloc de record maleït, perquè s'hi cremaven coses impures al temps de Jesús, Jerusalem és això ara, Jerusalem està tot aquí. Doncs aquí era un lloc maleït i els jueus, els grans sacerdots, diuen, amb el diner de Jesús no podem comprar, no podem donar-lo al temple perquè és preu de sang. Diu, el donarem per un camp que sigui per sepultura de forasters, i compren aquest camp. Llavors,
la sang de Jesús ha servit per comprar un camp per sepultura dels estrangers. És maco, és maco, és maco. Bé, doncs, ja està. Aquí tenim aquests reis, aquests dos reis, Acàs i Manassés, que han cremat fills aquí a Tòfet, i aquí. I aquests són reis dolents. Llavors, comptant tots els reis, a David li, a Mateu li interessa que hi hagin 14 reis, 14 persones a les generacions, perquè en vol fer 14 fins a David, 14 fins a la deportació i 14 fins a Jesús. Per què 14? Perquè 14 equivale a David. Te'n recordes que les lletres de David, al final ho he trobat. David està fet d'una dalet, que vol dir que té el valor de... són números 4, després la vau, perquè les lletres no serveixen. Si tu dius David i treus la A i treus la I, és David, David. Doncs dalet, que val 4, la vau, que val 6, i la Dale, David, acaba amb una D, que també val 4. 4 i 4, 8, i 6, 14, que és el nom de David. Perquè a Mateu li interessa que Jesús sigui el fill de David, el fill del poble. Perquè, te'n recordes, ara tornarem aquí o aquí, és igual. Això ja està. Ah, no, em falta una cosa d'aquí. Ja me'l miraré. Mateu escriu des de Jerusalem. I llavors escriu des d'aquest lloc del Cenacle, a la vora del Cenacle, on hi va haver la primera sinagoga que es va fer cristiana. Aquí ell explicava l'Evangeli comparat amb Isaïes i comparat amb l'Antic Testament, i en fa llum. De l'Antic Testament treu la llum per escriure l'Evangeli. Per això tantes cites, i perquè escriu en un món jueu. Marc i Lluc escriuen a Roma els evangelis, però en canvi Mateu escriu aquí a Jerusalem. I d'aquí veurem que quan explicarem l'evangeli de Mateu és molt jueu, molt jueu, molt semita. Bé, més o menys ja t'ho he dit. Per què aquestes 14? Per què les generacions i aquestes 14? Per què buscar la generació de Jesús? Per què buscar la genealogia de Jesús? Doncs pels jueus era molt important, perquè els jueus és un poble que va sortir d'Egipte, i per tant, molts surten d'Egipte, pobres i tots, i per dir que ells són del poble, busquen les generacions. El llibre dels Nombres, tot ell està fet de llistes de generacions, perquè és un poble que ha marxat de la seva terra. Llavors tots volen demostrar que ells són descendents d'Abraham, que per tant que tots són jueus, i busquen sempre, al llarg de la història, busquen les generacions per demostrar que són jueus. Perquè són un poble que ha marxat de la seva terra i han tornat a treure. Això li és molt important. Bé, llavors, dit això, et volia dir que fets històrics, t'ho dic ara, t'ho podria dir al final de la classe, però t'ho dic ara. Quan Mateu i Lluc concorden, es considera que són coses veritables, reals, que van passar. Quan no concorden, perquè Mateu i Lluc no es coneixen i tots dos expliquen la infantesa de Jesús, i no es coneixen perquè la genealogia la posen molt diferent i no es copien els noms, i el naixement de Jesús Mateu se'l mira a través de Josep i Lluc se'l mira a través de Maria. Per tant, si s'haguessin conegut s'haurien copiat i s'haurien... per tant no es coneixen. En allò que concorden és històric, en allò que no concorden no hi podem pujar de peus, ni són fets tan importants. On concorden Mateu i Lluc? Com que són dos fonts diferents que no s'han vist, vol dir que corrien
que això corria i que per tant això és històric. Concorden en els noms, en poques coses concorden. Maria, Josep, Jesús i Herodes, que és el rei. En els mags ja no concorden, perquè només els explica Mateu, o els pastors, etc. Llavors, en els llocs, Belém, tots concorden, Mateu i Lluc concorden que va néixer a Belém. En canvi, no concorden en què abans va ser anunciat a Nazaret. Això ho explica Lluc, però Mateu no ho explica. Mateu, per Mateu, el naixement de Jesús comença a Belém, no comença a Nazaret. Per tant, és diferent. Concorden en el Belém, el lloc del naixement, i concorden en què després del naixement va anar a Nazaret. Tots dos ho diuen, Mateu i Lluc, però abans no. I llavors, les circumstàncies del naixement, que són obra de l'Esperit Sant, que no és que Josep i Maria fossin un matrimoni normal i haguessin tingut relacions i naixés el nen Jesús, sinó que és obra de l'Esperit Sant. I en això concorden. O sigui, Lluc posa l'àngel, l'Anunciació, que és obra de l'Esperit Sant, i Mateu diu, cert, que això que està concebut és obra de l'Esperit Sant. Per tant, i Mateu diu clarament, diu perquè Josep i Maria no havien tingut relacions matrimonials quan va néixer Jesús. Llavors alguns diuen, no, després de néixer sí que el van tenir. No ho diu l'Evangeli. Diu abans. Per tant, que Jesús neix per obra de l'Esperit Sant. Això és el que històricament sembla que està provat, tot i que ara diuen que dubten de la virginitat de la Mare de Déu. Jo, com que la Bíblia no ho diu, la Bíblia concorda en aquest sentit, a mi m'agrada pensar, però tampoc és que sigui imprescindible, no. També pot ser l'Esperit Sant, però que fos normal. Però jo, com que la Bíblia diu això, l'Evangeli diu això, jo crec que l'Esperit Sant va fer que nasqués de Maria només Jesús, el seu fill. Llavors, aquest és el punt primer. Ens hem enviat, ho he dit tot. Molt bé. El punt segon és el naixement de Jesús. És aquest. Maria espera un fill per obra de l'Esperit Sant, això ja ho sabem. Llavors, Mateu explica que Josep no la vol difamar. No explica l'Anunciació a Nazaret, sinó que ja viuen a Belém. No en parla de Nazaret abans de néixer Jesús. Llavors, Josep no la vol difamar, volent dir que és una adúltera, que ha tingut un fill i ell no hi ha tingut relacions, i decideix deixar-la. Diu, això és obra, i decideix. I llavors, l'àngel, eren només promesos i vivien cadascú a casa seva. Per tant, per nosaltres, diu, no, és el seu espòs. Però per ells, l'espòs, Josep, només eren promesos. Eren com si fossin nòvios i encara no vivien junts. I per tant, llavors Josep decideix deixar-la. I l'àngel se li apareix a Josep i li diu, això és molt important, hi ha bíblies que no ho tradueixen, però a mi m'agrada aquesta que ho tradueix perquè em considero important, que diu, l'àngel diu a Josep, cert que el fill que naixerà és obra de l'Esperit Sant. Quan diu cert, vol dir és veritat, vol dir que Maria ja li havia dit que esperava un fill per obra de l'Esperit Sant. Però esclar, és tan gros que Josep potser no s'ho creuria, i l'àngel diu, sí, cert, el que t'ha dit Maria és veritat, és obra de l'Esperit Sant. Però tu has de prendre per esposa i tu li posaràs el nom de Jesús, que Salvador. Aquest és cert, a mi m'agrada, el nostre professor ens ho deia, vol dir que Maria ho havia dit ja a Josep, ho havia dit que ella estava esperant per obra de l'Esperit Sant. Ja veiem que Mateu explica perquè és semita, perquè explica des de Jerusalem, Mateu explica que a Josep, l'àngel s'apareix a Josep, no a Maria. Cites constants de la Bíblia, aquí te les he posat, mira, te les dic ara. Diré, quan expliquem Mateu, que Mateu constantment cita l'Antic Testament.
Perquè com que escriu des d'aquí, des de Jerusalem, escriu des d'una sinagoga i a la sinagoga llegia l'Antic Testament. Llavors ell explica que Jesús va passar això inspirat en el que passa a l'Antic Testament. I per això hi té molt d'interès, i per demostrar que Jesús és jueu i tot, recolza tot l'Evangeli en cites. I aquí el naixement de Jesús, mira, només en aquest fragment que té dictat-lo, hi ha quatre cites de l'Antic Testament. A Isaïes 7:14, que és la verge concebrà i infantarà un fill, que a l'Antic Testament no diu la verge, sinó la dona. I la dona és la mare d'Ezequies, la dona de Cas. I això és complicat, que entri aquí al cap és difícil. Isaïes és el profeta que diu a Cas, demana un senyal a Déu. I com que Cas és un rei dolent, el rei Acas, diu, no vull demanar cap de senyal, no vull tenir tractes amb Déu. Diu, ets pesat amb els homes i ets pesat també amb Déu? Diu, doncs Déu te'l donarà un senyal. La dona, que és la seva dona, la dona de Cas, tindrà un fill. I aquest fill li diràs a Manuel, que vol dir Déu és a nosaltres. I aquest fill és el rei Ezequies, que és el fill de la dona de Cas. És el fill de Cas. I diu, aquest fill li diràs, perquè Déu és amb nosaltres. I llavors Mateu aquí cita, diu, la dona, en lloc de dir la dona, diu la verge. I com que ha dit, la que no ha tingut, la que és estèril, la que no té marit, diu, la verge concebrà i infantarà un fill. I li va bé per la Mare de Déu. Però, de fet, en temps d'Isaïes, és la dona, tindrà, la dona, la teva dona, tindrà un fill. La segona cita és de Miquees, perquè neix a Belém, tots hi estan d'acord, Lluc i Mateu diuen que neix a Belém, llavors hi ha aquella cita, tu, Belém, no ets pas la més petita, perquè de tu naixerà, perquè de Belém ha nascut David. David és fill de Belém. Llavors Jesús també a Belém. Però a Belém, com que concorden tots dos, vol dir que realment Jesús va néixer a Belém. Tercera cita és d'Egipte, he cridat el meu fill, el fa anar a Egipte, quan la mort dels innocents, ja ho veurem, i després d'Egipte crida el seu fill. Que qui crida d'Egipte? Doncs Déu crida el poble que ha anat a Egipte. I Jesús també ha anat a Egipte com un poble, perquè Jesús és jueu. I l'última cita és quan la mort dels innocents, que diu Jeremies, diu Raquel plora i no es vol consolar perquè han matat el seu fill. I aquí a Belém, una mica més amunt de Belém, hi ha la tomba que en diuen de Raquel. La tomba de Raquel. Raquel, plora, Raquel és la dona de Jacob, el començament del poble. I va morir, no se sap ben bé a on, alguns llocs diuen a prop de Ramà, i Ramà sembla a prop de Belém, no se sap ben bé. Però aquí els jueus hi han fet una tomba, hi han construït un edifici, un petit lloc de culte, i és la tomba de Raquel. Perquè diu Raquel plora pels seus fills, perquè se'n mort. Llavors això lliga amb els sants innocents. Mateu, els innocents és quan Herodes, te'n recordes? Ara ho explicaré. Per tant, tenim les cites de l'Antic Testament. Jesús és rei dels jueus, és d'Abraham, és el descendent d'Abraham, a Belém neix com David i va a Egipte com a poble. Per tant, és claríssim que Jesús és el rei dels jueus. Però Mateu hi posa també l'obertura dels pagans, que és aquests savis que venen d'Orient i adoren el Messies. I llavors vol dir que per Mateu també està obert pels pagans, aquests savis. Ara t'explico el naixement de Jesús, te l'explicarem aquest mapa. Maria era esposa i té un fill per obra de l'Esperit Sant. Josep no la vol difamar, ja t'ho he dit, i decideix separar-te. Diu, cert que és obra de l'Esperit Sant, però tu l'has de prendre i li has de posar el nom Jesús. Li ha de posar el nom Josep,
perquè és semita, és el poble jueu, són els homes els que valen. Això és la genealogia de Josep, no la de Maria, perquè la dona no compta. Encara que sigui paraula de l'Esperit Sant, les dones en el judaïsme antic no compta. És per obra, és Josep el camp. I tu li posaràs el nom de Jesús. Llavors, Josep obeeix l'àngel i no havia tingut. Llavors, el que neix, diu, que aquesta cita no te l'he posat, diu, neix, el que li podràs a Manuel, que vol dir Déu és amb nosaltres, que segueix aquesta cita. Diu, tu li posaràs Jesús, que vol dir Déu és amb nosaltres. I Déu és amb nosaltres es diu Emmanuel. I és el nom que havíem trobat que té Ezequies, que Isaías diu el fill de Cas, aquest noi serà l'Emmanuel, que és Déu amb nosaltres. I són les profecies de l'Emmanuel, que és del llibre d'Isaías, el capítol 7 o 12. Preciós. El llegim la nit de Nadal. La dona té un fill i aquest fill tot l'esperit la posarà sobre d'ell, etc. Preciós, ens ha nascut un noi, un noi ens ha estat donat, són tot el llibre de l'Emmanuel. Bé, llavors, el diu a Josep, tu li posaràs el nom de Jesús, que vol dir Déu és amb nosaltres, Emmanuel, que vol dir Déu. I l'Evangeli de Mateu acaba dient, tot l'Evangeli de Mateu acaba dient, jo seré amb vosaltres dia rere dia fins a la fi del món. Comença, tindràs un fill i posaràs la profecia d'Isaías i posaràs Emmanuel, que vol dir Déu és amb nosaltres, i acaba l'Evangeli dient, Jesús, jo seré amb vosaltres dia rere dia fins a la fi del món. L'Emmanuel encara el tenim present. Això és l'Evangeli de Mateu. Llavors, la tercera història de Mateu és la visita dels savis, aquells reis que nosaltres diem els reis d'Orient, però per Mateu no diu que siguin reis, sinó savis, uns astròlegs, diuen, uns que miraven les estrelles. A veure, aquesta visita dels reis, d'on te la treu Mateu? No és d'aquells fets històrics on concordin, no és la visita dels reis, no està aquí. Perquè Lluc i Mateu no, Lluc no la té. Per tant, és de Mateu tot sol. Llavors, aquesta visita dels reis, Mateu vol accentuar que Jesús és el rei i que també serà rei dels pagans. Llavors fa venir aquest orient. Aquesta visita és veritat, no és veritat. El que és veritat és que Jesús és el rei dels jueus i el que és veritat és que l'adoren i és una manera de dir aquest és el rei d'Isaías. I estava predit en Isaías. Així. Diu, Isaías, vindrà reis a dur-vos ofrenes. A dur-vos ofrenes. I els salms també diuen això. Vindrà reis a dur-vos ofrenes. Llavors, Jesús neix a Belém, on vivien Josep i Maria. Això és la visita. Ara comencem amb això, la visita dels reis. Hem trobat Jesús a Belém, on vivien. Això de la cova, l'estable és de Lluc. Per Mateu vivien a casa seva, tenien una casa de l'Eu, i allà no entra el pelegrinatge en Mateu. Vivien en una caseta aquí, i allà l'àngel se li apareix, té el fill, i llavors allà van els reis, en una caseta, no a l'estable. Però nosaltres diguem la tradició la de Lluc, però no és a l'estable. Bé, bueno, si és que els reis fossin veritat. Llavors, cita, tu, Belém, no ets la més petita, de tu sortirà un príncep. I Herodes no segueix els savis i els savis li ofereixen a Jesús or com a rei, encens com a culte, encens es fa servir com a Déu, i mirra, que és el que sorgia per la sepultura, com a home. O sigui, això és el missatge que ens dona Mateu, que Jesús és Déu, és rei i és home. I això és veritat. I que aquestes ofrenes són les importants. I aquestes ofrenes, ara no ho tinc aquí apuntat, em sembla que ho havia buscat, bueno, són d'Isaías 60. Isaías 60, quan aquí a la sinagoga ho llegien,
Mateu s'inspira per aplicar-ho a Jesús. I a Isaías 60 diu, és el tercer Isaías, diu, vindran dromedaris carregats d'or, d'encens i li oferiran presents. Llavors, els dromedaris són els camells, eh? Això s'ha ajuntat amb aquestes cites d'Isaías, s'ha ajuntat amb la visita dels reis. I Mateu li ajunta una mica, de Mateu no parla de dromedaris, però com que ho parla Isaías, doncs ja n'hi ha prou. Bé, aquestes visites dels reis, si fossin la que explica Mateu, és, van venir, aquí hi ha la ruta, puja, passa per Israel, la ruta que en diuen de la seda, que és antiquíssima, d'abans de Jesucrist, molt antiga, que és la ruta de l'extrem orient, venien aromes, venien sedes, venien aromes aromàtiques, i això és antiquíssim. Dels pobles de l'extrem orient, de la Xina, de la Índia, venien totes aquestes aromes. I aquesta ruta passava per Jerusalem. Llavors Mateu aprofita per explicar. Llavors a Jerusalem, aquí és el Palau d'Herodes, a Jerusalem van i pregunten on ha de néixer una església, això és el que explica Mateu. I llavors Herodes pregunten als fariseus on ha de néixer el Messies i diu a Belém de Judà. Llavors Herodes diu als mags, ha de néixer a Belém. I quan hi van els savis, quan marxen d'allà i s'encaminen cap a Belém, doncs de seguida tornen a veure l'estrella. Això és el que explica Mateu. De Jerusalem a Belém hi ha 3 quilòmetres, però avui Jerusalem ha crescut tant i Belém ha crescut tant que es toquen. O sigui, està just aquí. I els monjos de Montserrat hi havia un, que van fer una fundació, hi havia un monestir, s'havien posat aquí, en un centre ecumènic, i estava a la meitat de Jerusalem a Belém. Llavors, això és el que explica Mateu, que els savis van allà, però llavors avisats en somnis que no tornin, perquè Herodes diu, jo també hi aniré a adorar-lo, però avisats en somnis de que és fals i que Herodes vol matar el nen, se'n tornen per un altre lloc, se'n tornen cap a l'Orient per un altre camí. Llavors, Herodes diu, mataré tots els nens de Belém, perquè perquè els Herodes s'han parlat de mi. Al cap de 2 anys mata els nens que de 2 anys per avall. I aquí t'haig d'explicar que tocant a Belém, però tocant a baix, al sud de Belém, hi ha una muntanya molt alta i Herodes hi tenia un palau. Un palau aquí dalt. Herodes va ser un rei molt sanguinari. Herodes el gran. Però el seu fill va ser sanguinari, tots van ser iguals. L'Herodes, el seu fill, o almenys el successor d'Herodes el Gran, és Herodes Antipas, el de la mort de Jesús. Herodes i Pilat, a la mort de Jesús, te'n recordes? Que Jesús el porten amb Herodes, aquest és Herodes Antipas. I aquest és Herodes el Gran, que va morir 4 anys després del naixement de Jesús. O sigui, 2 anys va esperar el naixement i va matar els nens. Va matar els innocents. Aquesta matança dels innocents la posa Mateu, però en realitat la història diu que Herodes era un rei molt sanguinari, que tenia molts palaus, que era molt, molt, molt poderós i que oprimia el poble, i consta que havia matat fills seus i que consta que en va matar un quan era petitó. Llavors podria coincidir amb aquesta matança dels innocents, que ell va matar el propi fill. Va ser un rei molt sanguinari. I decida sanguinari que ell havia previst que en aquest palau fos enterrat. Morís i fos enterrat en aquest palau que hi ha tocant a Belém. I aquest palau té passos subterranis i tot. I era tan sanguinari que ell va dir, quan jo mori, el poble estarà content, perquè jo l'he tractat molt malament. Doncs mateu a 12 nobles perquè el poble estigui trist per la meva mort. Mateu 12 funcionaris dels meus primers càrrecs, mateu-ne 12, però això no ho van fer. Quan ell va ser mort, no els van matar. Perquè quan ell era mort, havia donat ordres que matessin a 12 i així hauria estat una desolació del poble per Israel, però no ho van fer.
ell volia ser enterrat aquí. No se sap ben bé on va morir, ni la tomba no se sap. Aquí hi ha el lloc on t'havia previst que tingués la tomba. Bé, llavors tenim que Josep, l'àngel, li diu: vés a Egipte, que volen matar el noi, i t'amagues. Llavors Josep va cap a Egipte, que és cap aquí. I al cap de 2 anys torna, quan s'ha mort Herodes, que ja faria 2 anys abans i 2 anys després, seria els 4 anys que va morir Herodes, el gran. Llavors, quan és mort Herodes, Josep està a Egipte i l'àngel li diu: torna, perquè hi ha morts els que volien matar el nen. Llavors, ell sap que aquí, a Belém, que és a casa seva, sap que hi mana Arcalau, i Arcalau sap que és dolent com el seu pare. I diu: no, me'n vaig a Nazaret, al nord, que hi regnava un altre que era més pacífic. I se'n va cap a Nazaret. I així tenim que Jesús torna a Nazaret com Lluc, coincidint que Lluc fa aquella peregrinació que van a Belém i després de la peregrinació tornen a Nazaret. Doncs aquí, després d'anar a Egipte, no torna a la seva casa, sinó que se'n va a Nazaret, perquè allà hi regna un altre que és més pacífic que no pas l'Arcalau que ja regnava aquí. I ja està. Em sembla que ja t'ho he dit tot. Molt bé. Va a Galilea i ja està. I això concorden. Llavors ja la cita li diran Nazaret, però no te l'he posat aquí perquè aquesta cita diu així, es compleix la cita, li diran Nazaret, però no te l'he posat perquè aquesta cita no. Nazir és un, com Sansó, és un que neix ja mig profeta i que no menja i que no es talla els cabells, això és un Nazir, un que no s'ha tallat els cabells, però què li diran Nazaret? No se sap.